hem trobat la solució per a la fam de l'Àfrica. Solucions. La meva solució és ajudar a la educació infantil, secundària i tot això. Què deixis lo que cultivam? La meva solució és anar a l'Àfrica i parlar amb el cap de l'administració i buscar solucions. La meva solució és que es quedin amb els que ens cultiven. I la meva solució és donar suport sanitari. Material de leer, de leer, un comer tu vida. Ya está. Y el sacrificador es un remedio que te protege. Si te dan una, te voy a hacer aplicar a tu interés. Se ha dado a tu escuela para vender el sistema. Y es Miramar. En trobar la solución per la fam. Que els països del sud no s'aprofitin dels països del sud. Que paguen els aliments a les dins. Que cadascun conre el seu propi aliment. Que el comerç d'alimentació sigui més just. Racionar els aliments per no malgastar-los.